Bé, rebels, per fi m'he pogut comprar la nova revista Misteris a l'explicació del Nou Ordre. He vist que porta un reportatge molt interessant que parla dels corps. Bé, tothom sap que és un corb, és un ocell negre de gran plomatge i concretament carronyer. Però he pogut investigar una mica més sobre el tema i per això he agafat l'enciclopèdia de la màgia i el misteri i he investigat una mica més sobre aquest tema. Sembla que estigui perdent connexió, estic perdent freqüència d'això de ser obra del Nou Ordre. Esperem noves notícies de la Links, a veure si pot sonar. Sí, ara sembla que vagi millor. Bueno, continuem el tema, amb el que anava. El corb, com ja he dit abans, està relacionat amb diferents cultures com diferents formes. Unes ho veuen com una criatura portadora de la mort i unes altres com una criatura portadora de la bona sort. Per exemple, portador de la mort ho podem trobar en la mitologia nòrdica i en l'edat mitjana. El corb està considerat com un ésser malèfic, en la qual està relacionat amb bruixes, la peste negra i etc. Podem trobar en la cultura japonesa tot el contrari, el corb està considerat com un ésser de bona sort, la qual podem trobar en la llegenda Yagaratsu, un corb d'1 metre i amb 3 potes, a la qual va ajudar un grup de samurais a sortir d'un bosc quan aquests estaven perduts quan es dirigien a una guerra. Sí, veig que tornem a tenir interferències, l'altre cop deu estar el Nou Ordre interferint a la xarxa, veig que la cosa ara s'està establint correcta, però què està passant? Què és això? I aquest augment de la xarxa és impossible, mai havia tingut un nivell tan alt. Què està succeint? Comunicat? Comuniquen que la Links ha establert el servidor en el magatzem i que tenim una nova xarxa. Això vol dir que ho han aconseguit, rebels! Genial!